A dia d'avui, dins del marc de l'objectiu 11 de comunitats i ciutats sostenibles de l'Agenda 2030, al poble d'Alberic anem a ficar, abans que s'acabi aquest any, una sèrie de medidors, tant d'eficiència energètica com de seguretat ambiental, per a ficar a l'abast dades que fins ara no les teníem i que ens poden donar una idea molt més precisa dels nivells de CO2, els nivells d'ozono que podem tindre tant en interior com en exterior, que això repercutirà prou en les polítiques que se prenguen, les polítiques ecològiques que se prenguen de cara al poble, i sobretot el tema de la medició d'energia en els edificis públics per tal d'estalviar el màxim possible, fer-ho els edificis el més eficients possibles i reduir en la mesura de lo possible l'empremta de carbó i els consums despilfarros elèctrics o energètics que no compleixen en la normativa. Una vegada tinguem totes les dades arreplegades en els medidors, tant de seguretat ambiental com d'eficiència energètica, podrem prendre algunes estratègies de cara a activitats i mesures per a millorar el confort i la qualitat del poble, ja siga detectant on pot haver més nuclis o més focus de contaminació, de soroll, on quins edificis se deu de ventilar millor. A part, i també dins de lo que són els altres punts de l'Agenda 2030, n'hi ha propostes de govern obert, de democratització un poc de molta informació que ara se ficarà de manera pública, perquè fins ara no la teníem, no estava a dins-se, i crec que això pot repercutir positivament tant al consistori com, per supost, a la resta de la població. De cara al futur, el que s'espera d'Alberic és que en els anys i partint d'esta iniciativa que estem arrencant, puguem tindre un poble que sintonitza perfectament en les idees d'ecologia, en les idees de sostenibilitat, en les idees de participació ciutadana, és a dir, que el poble estigui completament implicat en decisions i que estigui, que la informació no siga difícil de trobar i que la tinga a l'abast de la seva mà, en el mòbil. N'hi ha moltes implicacions, com per exemple en les comunitats energètiques locals, que és una cosa a la que s'ha de tendir, vull dir, n'hi ha un compromís molt ferm en la sostenibilitat i en les energies renovables, i això és un molt bon punt. Tenim un poble que crec que sí que es pot beneficiar d'una iniciativa així, i el que se vol és estar al nivell de lo que realment s'està tendint no sols en la resta de ciutats, sinó a nivell europeu.